Sí, sí. Proprimir, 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 Stop, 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 stop. Sí, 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 sí. Sí, sí. Sí, es tracta d'una exhibició de 29 peces, crec que hi ha a l'exposició, sobre l'experimentació poètica. És a dir, la traducció de lo que seria la poètica a l'italico modo, però en un mestissatge amb la imatge. I el que pretén és traslluir una doble vocació, la literària per una banda i l'estètica per una altra, fent-les entrar en conflicte per a que donen el resultat que jo pretenc amb cada una de les peces. Mutua de Levante és una sala, podríem dir-ne, emergent dintre del que significa la projecció de l'art en la nostra ciutat, perquè no fa massa temps que està, diguem-ne, en actiu i formulant noves possibilitats per a nous creatius. Jo no és que siga un nou creatiu, raons òbvies, però sí que és veritat que en aquesta sala encara no havia tingut l'oportunitat d'exposar-s'hi a altres sales de la ciutat i, per suposat, arreu de la nostra geografia local. Però crec que és molt versemblant la presència d'aquesta sala i que treballarà molt en favor de la divulgació i la projecció de l'art a la nostra ciutat. És un luxe. Josep Sou, com sabeu, és un dels poetes visuals més reeixits de la comunitat valenciana, com a mínim. I, a més, és prolífic com un conill. I ha estat en tots els puestos exposant per la contornar. I teníem així un poc la signatura pendent de portar-lo. Perquè a banda d'això és que ha sigut mestre, és amic, hem sigut companys de fila, que ens uneix una relació especial i s'ha donat l'oportunitat, han coincidit i per a Fundació, per a mi en particular i per a tots és un luxe tindre-ho així, un goig. Bueno, pues, per la part social, tot i que no és d'Alcoi, però és una activitat interessant, farem una carrera en Espanion, que és millor dit, col·laborem en una carrera solidària, jo no la faré en concret, però hi ha gent, són 1.000 i pico persones que estan anotades. Farem una carrera en Espanion, que com sabeu és una associació de pares que tenen xiquets amb càncer i a la qual Fundació està recolzant en diversos programes. A banda d'això, el dia 30 tenim la festa gran de la Creu Roja, de tots els actes que es fan a la Creu Roja, en commemoració del 150 aniversari de la fundació de l'Assemblea Local d'Alcoi, i hi haurà un evento en el Calderó, una projecció d'un vídeo que ha produït Fundació, i després s'inaugurarà també una exposició sobre la història de l'Assemblea Local. I després, la setmana del modernisme, tenim una xerrada d'un grup modernista, una de les faccions modernistes, i també tenim una xerrada després, la setmana següent, tenim una xerrada d'Antequera sobre la moda de l'època. També tenim la presentació del llibre Un naufragio de José Vicente Botella, o la reedició del llibre, millor dit, i una xerrada també molt interessant sobre el perquè de la pujada del preu de l'oli a càrrec d'Enrique Moltó. És a dir, que s'avecina... I les 2 sessions de cinema silent que tenim també els dies del modernisme. Tot això, totes les persones que estan apuntades a les llistes de distribució d'informació de Fundació reben aquesta informació, i el que vulgui tindre més informació actualitzada pot acudir a la web de Fundació, fundacionmutualevante.org, i allí hi ha un apartat que diu calendari, on estan totes les activitats, l'horari, que sempre sol ser a les 7, i això, totes les activitats que tenim així a curt termini.